treballar amb el clúster ha significat tot un pas endavant en el sentit que ens ha permès desenvolupar tota una sèrie de projectes que fins ara, per part nostra, eren inabarcables en el sentit que tenien un risc molt elevat a nivell d'innovació i, per tant, eren difícilment encaixables dintre del nostre pressupost. El poder treballar amb el clúster ens ha permès accedir a totes unes línies de subvencions, d'ajudes i anar de la mà d'ells juntament amb altres socis del clúster per poder desenvolupar projectes amb un risc més reduït i, per tant, poder embarcar-nos en projectes més complexos. Per tant, formar part del clúster ha estat, sens dubte, un impuls a tot aquest apartat d'innovació.